Visita del conseller d'Infraestructures a la Pobla este dijous. Entre les autoritats que l'esperaven, l'alcaldessa de la Pobla, però també el de Benajever i la regidora de Mobilitat de l'Eliana. Es tracta de la primera visita que el conseller Mario Flores fa a la nostra localitat i en este sentit ha afirmat en el llibre de visites del consistori. El motiu d'esta reunió és la presentació del projecte per a fer un nou mitjà de transport públic entre València i la comarca de Camp de Túria. Es tracta del que s'ha batejat com a Via Express. El director de Transports, Vicente Domine, ha explicat els detalls d'este projecte. Es tracta d'un nou carril que unirà el Parc Central de València amb Llíria de manera independent a l'autovia. 31 quilòmetres de via per on circularà este nou mitjà de transport. Es tracta d'un autobús elèctric que donarà servici de manera més ràpida als municipis. Connectarà a través de Paterna, Sant Antonio de Benajever, l'Eliana i d'ací a la Pobla, tot en paral·lel a l'autovia, i acurtarà els quilòmetres respecte a l'actual servici que ofereix el metro. El conseller Flores ha destacat l'aposta pel transport públic que està fent la Generalitat amb inversions i també amb la nova llei de mobilitat sostenible. Les previsions són que en els pròxims 10 anys s'incremente la mobilitat entre els pobles del segon cinturó de València. L'objectiu és que en 2020 el 40% dels desplaçaments siguen en transport públic. Nuestro objetivo es que el 40% de los desplazamientos se hagan en el horizonte del 2020 en transporte público. Yo creo que estas vías express pueden ser un claro ejemplo de esa apuesta que tenemos por el transporte. Una apuesta que estamos demostrando a través de unas inversiones de más de 3.200 millones de euros en estos últimos años. Per això destaca els avantatges de sistemes com el de la Via Express. Flores ha posat de relleu els avantatges en seguretat i temps, però també per al medi ambient. Las ventajas sin dudas van a ser muchas en tiempo, en seguridad y desde luego las ventajas principales que van a tener al ser un transporte eléctrico, ruido cero, contaminación cero y desde luego pues esperemos que sea muy atractivo para que efectivamente ese volumen tan importante que queremos trasladar de todo el volumen total de desplazamientos pues pueda ser efectuado con este tipo de transportes. El projecte de Via Express que s'ha presentat està acabat i pendent que ara siguin els municipis els que coneguen tot el contingut i presenten les seues al·legacions. El conseller ha assegurat que l'obra es farà quan acabe este procés. Per la seva part, l'alcaldessa de la Pobla ha destacat el canvi qualitatiu que per a la comarca i per al municipi suposa este projecte de Via Express que ha presentat la conselleria. Este transport públic que va millorar els temps de recorrido, al final lo que va importar és que nosaltres hem de poder desplaçar-se a València o a qualsevol polígon industrial que té que veure entre València o en Llíria d'una forma molt ràpida. Per tant, la gent, això li dona nivell i qualitat de vida a la Pobla de Vallbona i va fer que la gent vulgui vindre a treballar, a viure als nostres municipis. I, per supost, pugui desplaçar-se ja no sols per treball, sinó per oci als diferents punts, València com a centre o qualsevol punt de la comarca. Contelles ha posat de relleu la millora que per als veïns, però també per al poble, suposa este projecte. A més, va ser pràctic en el que té que veure en qualitat de vida per al treball, per a oci, per a tots els veïns de la Pobla de Vallbona. Jo li ficaria un sobresaliente a la Conselleria d'Infraestructures i al conseller Mario Flores per pensar en la comarca Camp de Túria, per pensar en tota aquesta via que fa fer que tots els nostres pobles siguin, si ara ja estem en primera línia a nivell de que els veïns o de que la gent en general de la comunitat pugui elegir els nostres pobles per a viure, en aquest transport incrementa molt més les possibilitats. Una presentació del projecte que ha interessat molt als alcaldes i regidors dels municipis afectats i que ha deixat esta fotografia de conjunt.